benaurats els pobres d'esperit, perquè d'ells és el regne dels cels. Benaurats els suaus, perquè ells posseiran la terra. Benaurats els qui ploren per... I a més, com ha vingut vestit així? Si el que es vol és que la gent vingui a escoltar-lo. Qui ha vingut? Ningú! Tots els que estan aquí s'han aturat per veure si cau del turonet i se la fot. Perquè, en realitat, el que està dient no s'aguanta per enlloc. Mira, el de l'any passat, en 5 minuts ja havia fet un miracle. Això sí que enganxa la gent. En canvi, el que fa aquest ho podria fer-ho jo. Ep! Ei! Mireu-me! Sóc el Messies, el Salvador. Déu m'ha parlat i m'ha dit que puc curar el mal de cap els dies parells. Atenseu-vos, desgraciats! Ei, senyora, vol que li curi aquesta cara de pansa que té?